Hola, som la Jana i jo la Mar i ara us representarem el nostre experiment que es diu l'ou que no es trenca. Per fer aquest experiment necessitem un ou i un tros de tela. I també us explicarem per què aquest ou no es trenca. Comencem! Ara anem a tirar aquest ou a la tela i veurem què passa. Veieu? No s'ha trencat. Aquest ou no s'ha trencat perquè al tirar-ho contra la tela ha anat relliscant a poc i amb la força que l'hem tirat s'ha anat reduint lentament. Però què passaria si tiréssim l'ou contra una paret? Aquest ou s'ha trencat perquè la força amb el que l'hem tirat s'ha reduït de cop. I recordeu, si voleu fer aquest experiment a casa, primer proveu amb una pilota en lloc d'un ou. Esperem que us hagi agradat.